Quins colors més bonics? Quants colors existeixen? Tants com siguem capaces d'imaginar. Llavors encara me'n queden molts per descobrir. Us he portat el vostre esmorzar preferit. No tinc gana. No, hauràs de tenir gana, perquè has de tenir energia per descobrir tants colors. On és? Li he portat esmorzar també. Així podeu menjar totes dues juntes. Ja no hi és. Què vols dir? Se n'ha anat. Ahir va morir. Però com... Obre-la. Abans d'anar-se'n, em va dir que jo ja m'havia fet gran i que ja no el necessitava. Saps què? Tenies raó. Ara ja ets gran. També em va dir que no era una mort per sempre, que morim i naixem una altra vegada. Morim i naixem altres cops. Tant de bo amb això també tingui raó. Què és? Ara encara res, però d'aquí poc serà la primavera. Ah, ets aquí. Seu, que se't refredarà el caldo. Està perfecte, amor. Tal i com a mi m'agrada. El punt exacte de sal. A la nostra família sempre hem tingut molt de talent per la cuina. I per les arts manuals. Recordes l'avi, que també pintava? No ho trobes a faltar? Ara estem casats. Tenim una casa. I d'aquí un temps, si Déu vol, vindran uns fills que s'hauran de cuidar. L'art està molt bé mirar-lo, de tant en tant. Però no és la vida real. Tots dos sabem què és el més important a partir d'ara. Crec que me n'he d'anar. La sopa estava deliciosa. Diuen que porta mala sort tenir flors mortes a casa.
quants colors hi ha? Tants com els que siguem capaces d'imaginar. Ah. T'he portat fruita. T'has d'alimentar. Això és el meu aliment. Què en faràs de tots aquests quadres? Veus tots aquests colors? Cada un d'ells m'ha allunyat una mica més del blanc i negre en el que durant un temps vaig viure. Em vaig allunyar del gris, de l'absència de color. I les meves obres em recorden el camí de la vida. No saps l'orgullosa que estic de tu. De cada una de vosaltres. Vosaltres m'heu fet ser qui sóc. Vosaltres m'heu fet perdre'm. I vosaltres m'heu fet trobar-me de nou. Vaig prometre que pintaria la primavera. I aquí la tenim. Aquí tens el dinar. Quina calor que fa, eh? T'has tret el vestit i tot? T'acosto el ventilador. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now.
stand by me, and darling.